finalment, diguéssim, ja no tenim barracons i el CAP doncs dona un servei, però tindrem altres serveis sanitaris en el barri. En concret, de l'Eix Besòs, el propi moviment veïnal ha parlat en els darrers anys de la ciutat oblidada, no? De la ciutat on més població es concentra precisament en l'Eix Besòs i que en canvi ha tingut els pitjors indicadors a nivell de renta, a nivell de salut, a nivell d'esperança de vida. I hem decidit començar a elaborar quines són les accions prioritàries d'un govern. Creiem, i a partir d'aquí hem treballat en com impulsar un pla de barris que tingués aquesta... No només per un tema de rendes... No, altres formes d'ocupació, això també. Pot ser el tècnic, no del districte, sinó... De...